Hola, sóc la Marta, sóc la diputada del Jovent Republicà al Congreso i volia fer aquest vídeo per explicar-vos quina experiència he tingut aquests 2 dies que he estat allà a Madrid. Dilluns i dimarts, la veritat és que van ser dies bastant intensos. Dilluns vam acompanyar a fer tota la paperassa a l'Oriol, vam estar amb ells més o menys durant 1 hora, estaven forts, se'ls veia contents d'estar amb nosaltres, sobretot ens deien que seguíssim organitzats i mobilitzats, però se'ls van emportar 1 hora després. També al Senat van poder estar amb en Raül Romeva i només van estar 7 minuts amb ell. Dimarts va ser un dia també complicat. Jo quan em vaig llevar vaig anar a buscar la Montse Bassa, que la Montse Bassa li estan fent un reportatge conjuntament amb tots els altres familiars dels presos. En entrar, jo personalment me'n vaig anar a la SER. A mi la pregunta que em van fer va ser què feia, si no m'equivoco, què feia una persona de 23 anys al Congreso. Crec que només la pregunta, ja tal com està formulada, ja demostra, no?, aquesta forma de tractar els joves, d'entendre que nosaltres no hi podem ser, ja? I l'Albert Rivera, de fet, va ser divertit perquè li van demanar que em donés un consell. Aleshores, jo vaig entrar a l'hemicicle. L'hemicicle, de fet, és més petit del que sembla a la tele, o almenys a mi això m'ho va semblar, jo no hi havia estat mai. I ja vaig conèixer el que seria el president de la mesa d'edat i l'altra secretària. De fet, una cosa divertida és que podíem parlar català tots tres, perquè l'altra secretària és de Mallorca, ve de Podemos, però a més el president de la mesa, la seva dona, ens va explicar que és de Vic, i per tant no parlava català però ens entenia perfectament. I això ja demostrava, no?, un xoc brutal el que implica, doncs, estar allà al Congreso, en el front de Madrid, no? A mi quan em va tocar llegir els noms va ser el moment en què vaig generar un col·lapse, com diuen, una trombosis, crec que va dir el president. I, bueno, la veritat és que a mi m'havien dit que havia de llegir ràpid, llavors ja ho vaig fer tal com m'havien dit. De fet, després l'Oriol Junqueras em feia broma i em deia que si jo havia generat aquest col·lapse sent una sola persona, que segur que aleshores podríem col·lapsar tot l'estat espanyol. Bé, va ser divertit. I en tot cas, per mi sí que va ser un moment dur tot el que implicava aquell dia, perquè per una banda estava molt contenta de veure els presos polítics allà assentats a l'hemicicle. Cada cop que passaven i anaven a votar jo els deia el mateix a tots. Quan em preguntaven com estàs, jo els deia que estava contenta de veure'ls. I alhora també veies, doncs, els 24 diputats de Vox que estaven allà fent rebombori, mirant-nos amb mala cara. Clar, jo en el moment d'entrar portava una jaqueta per si de casa em deien que no podia portar aquella samarreta, me la vaig treure només començar i ja vaig veure tot de cares d'odi cap a mi. També és veritat que vaig rebre algun missatge maco, va haver-hi gent que se'm va apropar, gent sobretot de Podemos que em deia que aquesta samarreta també els representava, gent sobretot independentista. La situació era complicada i sobretot va ser difícil quan ens va tocar prometre el càrrec. Quan li va tocar, per exemple, a l'Oriol Junqueras parlar, el van silenciar, no van permetre que parlés, i això en unes institucions que teòricament haurien de ser representatives, haurien de ser democràtiques i per tant s'hauria de deixar que es pogués expressar lliurement. Que el van silenciar precisament perquè saben que si parla aleshores començarà la ciutadania, no? I això ho vam veure clarament. Dir-vos també que estan forts i això també ens donava forces. Sí que havíem de veure com havien de ser escortats fins i tot per anar al lavabo, que era una situació complexa, i després sí que va haver un moment complicat, que va ser quan s'arribava al final, que l'Oriol ens va dir: ostres, quina mandra haver de pensar que he de tornar a la presó. I aquell moment va ser dur, veure com se'ls emportaven i com segurament no podran estar sentats al nostre costat. Deixeu-me acabar dient-vos una cosa: se'ns critica per ser joves, se'ns critica per ser dones, per ser catalanes, per estar allà. Doncs nosaltres crec que la millor manera de combatre és demostrant que som igual de capaces, que podem estar allà, que som nosaltres que anem a combatre amb l'herència del franquisme, amb aquest conservadorisme, que anem a plantar cara a tots aquests valors monàrquics, aquests valors retrògrads, i que és per això que nosaltres també estem allà, que hi hem de ser,
i que tenim intenció de poder traslladar també aquesta veu a les institucions de Madrid, com ho fem en altres espais, com ho fem també als carrers.